I el Festival Solidari Músic Veu arriba als 10 anys amb una gran festa de la música que programa durant 7 mesos propostes de diferents estils artístics que es repartiran a diferents escenaris singulars del Garraf i el Penedès. I enguany, prenent un caràcter definitiu de vegueria, també fent-se extensiu a la comarca de l'Anoia. Enguany, la música solidària del Músic Veu, que gestiona la Fundació PINAE, es destinarà a la cura de l'ELA, en benefici de Miquel Valls, Fundació Catalana d'ELA i CATELA. Es pretén aconseguir el màxim d'impacte i difusió a tot el territori, a través de múltiples activitats culturals i socials que permetin recaptar fons. Entre el 14 de gener i el 22 de juliol seran 14 concerts, un monòleg i un sopar solidari. Remember Queen, Men in Swing, Tomeu Penya, Gillian Amp, Romaní Hot, Jazz Cats, Beethoven i Europa i el monòleg Xavi Franquesa seran els encarregats d'amenitzar la festa en un festival que s'ha consolidat com una de les propostes musicals i culturals al Gran Penedès. La diversitat dels escenaris permetrà encabir propostes musicals per a un públic més ampli, gaudir de nous aforaments i donar a conèixer nous emplaçaments d'especial atractiu. Al Garraf, els concerts es faran a l'Espai Far de Vilanova i al Teatre a la Bòbila de les Roquetes, però tot el territori penedesenc ens proposa indrets com diverses bodegues i caves a banda d'equipaments culturals. Tots els emplaçaments, dates dels espectacles i les entrades es poden trobar al seu web. I el record d'una flor perfumada, feliç vaig cantant. Tornaré quan es mori la tarda.